Acabant de posar el micròfon. Només volia agrair en Carles l'excel·lent sessió que ens ha fet i la pilera de fils conceptuals que ha deixat llançats perquè els anem recollint i intentem teixir-los des del nostre lloc, des de cadascú de nosaltres. Moltes gràcies. I presentar-vos la propera sessió, que serà la xerrada, el compartir el seu treball de Frau Recerques Visuals, que són un estudi de creació visual format per Helena Pielias i Vicenç Villaplana. Ells van acceptar el repte de dialogar amb la peça, amb la instal·lació de Jordi Benito, i han fet el que trobareu aquí fora. Alguns de vosaltres ja ho heu experimentat, ja no dic mirat tot, ja dic experimentat, d'altres ho fareu al sortir. I ells treballen en diferents projectes col·laboratius, treballen en col·laboració amb diferents artistes visuals i també gent que treballa en escèniques. Fan un tipus de treball que parteix, sempre té com una base teòrica, té un ancoratge molt teòric, veuen de la filosofia, de la sociologia, de la teoria del món visual, i a partir d'aquí construeixen un tipus d'instal·lacions que tenen un peu, penso jo, en el que és instal·lació visual més pròpiament, un peu en el món escènic, i també en aquesta obra no tant, però fan també molt treball en vídeo, molt treball en videoart. I representar-ho, ells us faran tota l'explicació. No us llegeixo les múltiples intervencions que han fet perquè les teniu aquí, seria repetir. I després dir-vos que acabarem amb una intervenció musical que ens interpretaran el cor Arpegi d'Amics de la Unió sota la direcció de Guifré Canadell i la Polifònica de Granollers, que ja la vàrem tenir aquí, la primera edició, però en pantalla, perquè estàvem tots tancats per aquella cosa del Covid, dirigit per Agustí Vidal i Cristina Zamorano, i aquest any interpretaran una peça extraordinària, que és el Cantic de Jean Racine, de Gabriel Fauré. I res, això, i amb això acabarem, i seguiu convidats a venir demà passat, dissabte i diumenge, a aquest Òpera Aperta. D'acord, m'han dit que m'estigui quieta perquè quan em moc falla, i això és algo que em costa molt, però ho provaré d'estar així com en una posició hieràtica. Gràcies per ser en aquest inici de l'Òpera Aperta. Gràcies, Glòria, gràcies, Cristina, i gràcies a tot l'equip tècnic del museu que sempre que som aquí ens acolliu tant i tan bé. Començo fent una introducció. Jolín, Carles ha marxat? Encara hi és. Carles, ets aquí. Mentre parlaves pensava, ara ho canviaria tot, el que he preparat, perquè realment has explicat coses de Benito que ressonen molt amb el que nosaltres hem establert en el nostre diàleg, i que potser no hi entraré per no extendre'ns, però que anava apuntant. Si en algun moment veieu que agafo el mòbil, no estic enviant missatges a la cangur, estic consultant les notes que he apuntat mentre parlava. Ara no se'm sent. D'acord. Quan ens vam trobar amb la Glòria i ens va plantejar el repte de fer aquesta mena de diàleg amb la peça de Benito, ho va fer d'una manera extremadament generosa, que va ser sigueu completament lliures de fer-ho de la manera que vulgueu, absolutament com vulgueu. Pot ser una reinterpretació de la peça de Benito, pot ser un diàleg, pot ser el que vulgueu. Això, que és, deia, molt generós, alhora és terriblement difícil, perquè la llibertat absoluta, ara en parlaves també, Carles, és perillosa. Però nosaltres ho vam agrair molt, i el que vam decidir fer va ser... Potser no, precisament nosaltres ens diem Frau Recerques Visuals, treballem amb el frau, treballem amb la il·lusió, amb el deliri, amb la mentida, per construir, si bé no veritats, si no bé realitats, sí que intentem posar sobre la taula preguntes que ens facin cercar aquesta realitat a través de les ficcions. Aleshores, la nostra pregunta va ser: quina és la realitat de la que volem parlar?
Volem parlar d'una realitat que ens sigui propera a nosaltres, volem parlar d'una realitat que us pugui ser propera a vosaltres, a les persones que vindreu a gaudir de l'Òpera de Perta, que vindreu a veure com a públic la nostra peça. I en aquest sentit, malgrat hi ha múltiples realitats, nosaltres vam tenir molt clar que la realitat de la que volíem parlar era una realitat que tenia a veure amb el territori. I això, òbviament, surt dels nostres propis interessos, però a través de mirar la peça de Benito. El poema d'en Valéry, això no em... Ara no em puc creure. No funciona. El poema d'en Valéry que tria Benito és un poema que... Fes un d'allò. És un poema que vam llegir amb molta atenció, no perquè no el coneguéssim, sinó perquè t'hi apropes de manera diferent quan t'afecta. I pensant en el mite de Narcís, vam valorar les diferents maneres d'entendre el poema, el poema i el mite de Narcís. El narcisisme, diguéssim que aquest emmirallar-se com a càstig, en un reflexe, a partir d'aquest càstig per la supèrbia i que t'amagues en el teu jo i en el teu mirar-te tu mateix, es pot entendre sí, així, però una altra de les interpretacions pot ser que sigui més aviat un camí d'introspecció a través del qual d'alguna manera el que vols és amarar-te de la natura en la qual t'estàs emmirallant. Això, malgrat sembli una mica abstracte, ens va fer pensar en aquesta realitat que a nosaltres tant ens interessa, que és la del territori natural. Aleshores, aquest interès que nosaltres tenim pel territori, per quin és el lloc on vivim, quins són els llocs que habitem, i aquest diàleg amb Benito, perdoneu-me perquè tot plegat va fer que em despistés una mica, però hi soc, hi vaig. Nosaltres volíem establir aquest diàleg a través del poema, però també a través d'una formalitat de l'obra de Benito. Les matemàtiques estan presents, ja ho veureu en la nostra obra, o la ciència, està present el format també del neó, està present la poesia i el mite de Narcís, i està present aquesta interpretació de la realitat que fem nosaltres, que et passo la paraula i serà... pots... Ell pot parlar? Sí, però el puc fer? Ah, gràcies, Francesc. Sí, tu ens faràs de punter. Sí, nosaltres hem triat un altre fragment d'aquesta poesia com a títol de la nostra obra. Va ser com una mica el punt de partida per decidir que volíem parlar d'aquesta natura, que és "I jo, amb tot el meu cos, llançat aquestes canyes", que és una meravella poètica i que ens fa pensar en aquest enfrontament constant, en aquesta fricció constant que vivim els éssers amb la natura que ens envolta, que no hi habitem, no ens hi relacionem, sinó que sovint ens hi llancem amb tot el nostre cos i l'agredim profundament. El territori. Aquestes imatges són imatges no d'aquest projecte, sinó d'un altre anterior que ja l'hem matat i ja s'ha acabat, però que parlava del territori també i em semblava molt adient de mostrar-les aquí amb vosaltres, perquè la nostra obra que presentem al festival parla precisament del nostre territori, que és la comarca del Vallès Oriental. És una comarca de límits, és una comarca on es barreja l'entorn urbà, l'entorn industrial, l'entorn natural, i que d'alguna manera es barreja d'una manera no planificada,
sinó mal planificada. I és un entorn que ens agradi o no, defineix la nostra manera de ser i la nostra manera de relacionar-nos i de conviure-hi. Creiem que era un tema com prou interessant per començar a parlar, és com el moment zero, el nostre entorn. A partir d'aquí, perdoneu. Sí, tenim una idea i és que creiem que el nostre territori no ha estat pensat d'una manera planificada i creiem que no hi ha cap entitat política que s'hagi ocupat de pensar aquest territori. Creiem que els ajuntaments pensen molt clarament el seu territori, la seva municipalitat, però que no hi ha una visió conjunta de què és la comarca, què hauria de ser i com ha d'evolucionar en els propers anys que venen. Bueno, crec que aquestes imatges il·lustren bastant bé aquests mons que trobem a la comarca, no? Urbanitzacions al mig de la muntanya, fetes en molts casos de manera il·legal als anys 60, als anys 70, sense planificar, que obliguen a la gent que hi viu a desplaçar-se en cotxe a les ciutats, a les fàbriques, els polígons. Aquest és uns mapes que hem trobat que ens semblen interessants. Aquest és un mapa de les urbanitzacions de la comarca del Vallès Oriental. I ens sembla interessant perquè gairebé ocupa el territori del que són les ciutats i els pobles del Vallès Oriental. I són superfícies que queden invisibilitzades, que no les tenim present, però que estan allà i que tenen tanta presència com les ciutats a nivell de superfície. Aquest és un altre mapa, que són polígons industrials, que també tenen una gran presència i sobretot a la part sud de la comarca. Sí, doncs això que us deia, que creiem que ningú pensa aquest territori, creiem que des de la nostra experiència personal, que vivim, la nostra família, l'Helena, viu a Caldes, nosaltres a Granollers, ens plantegem, per exemple, molts cops de volem anar amb bicicleta fins a Caldes i no trobem la manera de que hi hagin camins que ens permetin desplaçar-nos cap als diferents municipis de la comarca. Creiem que tot el que és el Consell Comarcal s'ocupa de la part econòmica o del sector econòmic de la comarca, però que ningú pensa en aquest cas del territori natural o de tot aquell sector que no genera benefici econòmic. D'alguna manera, la qüestió en la que ens volem centrar és de com aquests espais fronterers que hi ha a la nostra comarca, el límit entre el que genera l'acció humana i el que genera la natura, de com hauríem de garantir la supervivència dels uns i dels altres. És evident que necessitem llocs on viure, però també necessitem que aquests llocs siguin habitables. Habitables en un sentit ecològic, des del punt de vista de supervivència en present i futur dels nostres territoris, més enllà de l'ocupació humana que hi ha d'aquests territoris. Aleshores, aquests espais fronteres que habitem, sempre hi ha com una presència que està d'alguna manera establint un joc de friccions. No hi ha una convivència, no ens sembla que hi hagi una convivència real entre aquests espais, entre els uns i els altres, sinó que genera en aquesta frontera un diàleg de fricció i no de convivència. No estem, diguéssim, posant sobre la taula només
les mancances, diguéssim, polítiques que hi pugui haver en matèria de com s'estableixen, diguéssim, aquests ordenaments urbanístics, sinó que el que ens estem plantejant és com a societat i com a individus volem viure en el nostre present i en el nostre futur en relació a la natura que ens envolta. I de com podem posar en valor, o hauríem de posar en valor, que tots els éssers, diguéssim, tenim la mateixa vàlua. No, que no hi ha d'haver un sistema de prioritzar els éssers humans per damunt dels altres éssers. Vale. I aquí ens porta a la tercera part de la presentació, que és què pensem, o en base a aquest pensament, què proposem al festival i als espectadors. Nosaltres com a col·lectiu no ens encasellem sempre amb un tipus de disciplina, és a dir, intentem treballar al màxim el ventall, d'obrir-lo al màxim en relació a les necessitats de l'obra o del pensament que volem presentar. En aquest cas ens interessava molt l'experiència personal, la subjectivitat, que has parlat tu, Carles. Ens interessava molt la idea de generar una escenografia. Nosaltres treballem bastant per teatre i ens agrada la idea de generar una escenografia on el lector o l'actriu és l'usuari o l'espectador. Vull dir, proposar una escenografia en què l'espectador s'hi relacioni i pugui percebre uns inputs que ara explicaré. No és la primera vegada que ho fem, això ja ho vam fer amb una proposta anterior, en la que veieu en el vídeo, que vam fer també aquí al museu, a la mateixa sala oberta, sobre el bombardeig de Granollers de l'any 38. Ens agrada molt la idea de quan anem a una església, per exemple, de quan anem a un lloc on de cop i volta tot l'entorn canvia, on de cop i volta hi ha un silenci, on de cop i volta hi ha una olor diferent, on et genera, et predisposa a percebre la realitat d'una manera diferent, i d'alguna manera és el que buscàvem amb aquesta instal·lació. Perdó, que faig un apunt. I això darrer que deies, també hi ha una ressonància amb Benito. Benito, alguns de vosaltres ja ho sabeu, que treballava, va començar treballant com a interiorista, i de fet d'alguna manera això va influir a les seves obres inicials. Per ell l'espai era molt important i sempre construïa uns espais, malgrat estigués fent obra d'acció, obra performativa, sempre disposava uns espais de la manera més acurada possible per possibilitar que el públic transités per aquell espai de la manera que ell es proposés, a propòsit, diguéssim, de manera que aquesta relació, diguéssim, amb l'espai és una altra ressonància que potser no hi ha amb aquesta peça directament, però sí amb l'obra de Benito, i justament amb aquesta relació que posàvem amb aquesta idea d'entrar en un espai sagrat, com poden ser, o que s'entenen com a sagrats, com poden ser les esglésies o les ermites, en què tot està controlat i d'alguna manera tens una experiència, malgrat en comunitat, molt individualitzada. La Glòria ens va oferir la sala oberta. Teníem un problema bastant gran amb l'espai, perquè bàsicament hi ha llum de dia que es cola per la finestra, hi ha uns sorolls que es colen. Per tant, el que li vam proposar era de fer-ho a sota, on hi ha la barra del bar, just quan surts de les escales. Bueno, l'únic lloc on hi ha un sostre. Què és el que volíem? Volíem generar dues portes amb un passadís, dues portes perquè d'alguna manera controlàvem la llum que no entrés de fora, amb dues cortines, un passadís on l'usuari o l'espectador pot transitar, i al tancar l'espai el que generàvem era un espai on controlar tant el so com la llum, com els objectes que s'hi veuen.
Aquests són els primers esbossos que vam fer. Primer vam pensar en una superfície plana. Era molt important per nosaltres aixecar el terra, com que entressis en un espai ja des d'un punt de vista diferent del que estàs acostumat. Vam començar a fer els plànols per parlar amb el fuster. Ens interessava molt també la idea de quadrafonia, d'utilitzar quatre altaveus per poder-hi projectar diferents sonoritats que més endavant us explicaré quines són, i marcar un punt central, que és el que veieu de color blau, que és el punt on tots els altaveus disparen el so i des d'on es pot contemplar la instal·lació. Bueno, ara veureu fotos del making of, de com anar construint. Hòstia. Vam contactar amb un fuster, ens va tancar l'espai, l'Ajuntament, la brigada, ens va portar les tarimes. Era molt important, això que us deia, d'aixecar el terra, però també generar una espècie com de superfície que puja, com una mica de turonet. Un apunt sobre això, de que per nosaltres era molt important aixecar l'espai. D'alguna manera, per a aquelles persones que ja heu vist la instal·lació i les que no, ho desvetllarem ara mateix, em sap greu, aquesta importància d'aixecar el punt de vista té a veure amb la translació d'un espai que habitualment és en un lloc en un altre. Dipositar un espai natural en un espai museístic és dotar-lo d'una vàlua que aparentment per algunes persones malauradament no té, i legitimar, diguéssim, aquesta importància. Alçant-lo del terra estem amplificant aquest significat de donar una importància en un espai, i canviant el punt de vista també estem contribuint a aquesta construcció de ficció. Estem traslladant un espai natural aparentment real en un espai de ficció que fa que el que veus, malgrat sigui absolutament realista, en el fons no ho sigui. I el punt de vista contribueix a aquesta sensació de què està passant. És un lloc de veritat? És un lloc real o no ho és? Bueno, un cop tenim tot l'entorn, el que ens preguntàvem era què hi posem en aquest entorn, què és el que volem transmetre. Hi ha la frase que s'ha vist al principi, que és la que es veu amb neó, que és: la natura és la materialitat menys la intervenció humana. És una frase del filòsof Latour, que ens va molt bé perquè és exactament el que volíem dir amb la instal·lació. És a dir, què és el que proposem? Proposem donar paraula a... No val! No val. D'alguna manera, amb aquest intent de donar veu, objectivitzar, tal com deia abans el Carles, en aquest cas els elements naturals com poden ser aquests que tenim a la instal·lació propis de la natura, no només els volíem objectivitzar sinó que els hi volíem donar veu, és a dir, otorgar el poder de la paraula a l'espai natural. Per decidir quin entorn volíem representar o quin tipus de territori volíem representar, ens vam basar en alguns dels escrits de Martí Boada i Juncà, que ja, alguns ja sabreu qui és, ha escrit molt sobre la comarca i sobre el medi ambient a la comarca, i ell té aquesta espècie de tesis en què explica com són els espais naturals propis de la nostra comarca, les pinedes, els alzinars, les rouredes, els espais de marge, els espais de camps, els espais híbrids entre urbanitat i natura i ruralitat, perquè
volíem transmetre aquesta sensació de veritat. No volíem posar plantetes i fer un jardí. Volíem gairebé agafar un fragment de bosc, un fragment del nostre, dels nostres boscos. És evident que és una representació, és evident que és un emmirallament. És una construcció fictícia, però sí que hem volgut fer aquesta mena de bosc que molts de nosaltres coneixem perquè el transitem. I això és una de les coses en les que ens vam basar, aquests escrits de Martí. Perdoneu, ja he tornat. D'alguna manera el que ens interessa és fer un bosc del territori del Vallès Oriental, d'aquests que estan al límit entre aquests diferents mons urbans, industrials, on hi ha uns elements naturals, evidentment, hi ha unes plantes, però també hi ha uns elements amb intervenció humana, com els que podem trobar a qualsevol bosc d'aquí al voltant. Si anem passejant, doncs trobem ampolles, trobem restes que la gent no sé per què tira al bosc. I també ens interessava molt que a través d'aquests quatre altaveus poguéssim, per una banda, reproduir el bosc, reproduir l'entorn natural, però al mateix temps reproduir totes aquelles interferències humanes que escoltem quan anem als boscos de la comarca. En aquest cas, el que sentim són o la AP7 o la C17 o qualsevol autopista o qualsevol variant o carretera comarcal. És a dir, és un espai natural on tens molt clar que hi ha alguna distorsió humana i al mateix temps, com en el cas de Caldes, que és la foto de la dreta, és un entorn on el pla urbanístic hi té planificat una variant i uns nous carrers i un nou barri. Ens agrada molt reproduir aquest entorn que no saps si serà al cap de 10 anys, si hi és, però al mateix temps et dona aquest, com ho diria, com aquesta espiritualitat, no m'agrada la paraula, però aquest entrar en un entorn que no és el que el de la ciutat o de la societat. D'alguna manera el que posem sobre la taula és quin ha de ser l'equilibri. Com podem permetre la supervivència d'aquests entorns que estan en perill, d'aquests entorns naturals que estan en perill per causa de plans urbanístics o simplement de nosaltres mateixos com a individus, com podem garantir aquesta supervivència i aquest equilibri? Com podem aconseguir que hi hagi habitatge però la terra continuï sent habitable? Això que explicava el Vicenç és que ho volia explicar jo perquè és a casa meva. Hi ha la casa dels meus pares és en un entorn de Caldes que és al costat del poble però una mica als afores i de fa molt temps el pla urbanístic considera que és una zona on s'hi han de construir uns centenars d'habitatges, serveis i aquesta carretera que circumvali el municipi. És un entorn que és un pas de fauna, és un entorn on hi ha roures centenaris que està amenaçat. És cert que cal habitatge, és cert, però la pregunta que ens fem nosaltres és a quin preu. És cert que tots volem viure bé en un entorn bonic i agradable. Simplement ens hem de plantejar fins a quin punt hem d'amenaçar el territori d'aquesta manera. Ja està. Sí, passem. Bé, unes quantes fotos més de procés de treball perquè veieu com ha anat. Podem passar, Francesc. Bé, nosaltres ens hem basat molt a banda en aquest diàleg
de l'obra de Benito amb aquestes lectures que hem estat fent de manera molt intensa aquest filòsof, en Bruno Latour. Aquestes frases que il·lustren cadascun dels capítols a la pantalla les hem tret d'ell precisament, i de fet tant la frase que hi ha a l'entrada de la instal·lació com la frase que hi ha dins formen part d'aquests plantejaments que es fa ell i que ens han servit a nosaltres per traslladar els nostres pensaments. No vull acabar sense tornar a agrair de nou al museu Glòria, Francesc, Imma, tota la Teresa, totes, el Marc, totes les persones del museu, evidentment la Cristina també com a comissària. Gràcies per haver-nos permès lliurement fer aquesta creació. Aquelles persones que encara no veuen tot a la instal·lació, esperem que les paraules que hem fet, encara que de manera desendreçada, us ressonin quan la visqueu de manera individualitzada. Us ho recomanem, que ho feu així. Gràcies. Espereu que ho visiteu, que us agradi i que ens veiem.